Feina que li espera no és poca, ho acabem de veure, vostè ja té moltíssimes, moltíssimes idees, però la situació de dificultat en la que es troben moltíssimes persones també és molta. L'exclusió i la desigualtat són les que porten a la dificultat de l'accés efectiu als drets socials més elementals, com és l'educació, com és l'habitatge i com és la salut. Són drets humans, drets constitucionals i que afecten a la dignitat de les persones. Jo crec que és important recordar que la pobresa i l'exclusió social no només és cosa de la crisi, com ens han volgut fer creure durant molt de temps. Jo crec que les mesures que s'han emprat per abordar-la són també molt importants i han aprofundit encara molt més aquestes situacions i molt més en el País Valencià. Jo crec que no ens hem d'oblidar que totes les persones som i demem ser iguals. Jo crec que no m'agrada parlar del passat, a mi tampoc, però tampoc. També hi ha que tenir en compte que només un mal govern, en una situació tan difícil com la que estem arrossegant durant 8 anys, pot aplicar mesures que generen més pobresa a les famílies, més dificultats per a donar de menjar als seus fills i, per tant, en definitiva, més dolor, mentre altres, a les persones, estaven embotxacant-se els diners i omplir-se les butxaques, com ara algun d'ells en responsabilitat de govern en la Generalitat Valenciana, com poden recordar l'exconseller senyor Blasco, per exemple, o altres persones nomenades per salvar el sistema bancari, com ara el senyor Rodrigo Rato, que per vergonya de totes les persones que encara continuem atònites de veure com pot existir algú amb tan poca vergonya. Si bé està clar que la crisi ha estat a nivells que van més enllà, al nostre territori és indiscutible que s'ha produït un increment de la desigualtat i les dades estan ahí, sobretot quan ens trobem un 8,6 de la mitja de l'estat espanyol front al nostre 10,1% de desigualtat. La nostra societat, la valenciana, està als límits de desigualtat més elevats dels països desenvolupats. El Tractat de Lisboa ja ens diu en el seu article 3.3 que un dels seus objectius bàsics era lluitar contra l'exclusió, solidaritat social, territorial respecte a la diversitat. Doncs bé, el Tractat de Lisboa no havia arribat encara a les terres valencianes. Les dades de desigualtat social que he esmentat abans ens fa quedar en la cua d'Europa, sobretot en la bretxa salarial. Així tenim les xifres de la bretxa salarial o l'escletxa salarial que d'una mitja de 24.289 euros que cobra un home, estan els de 7.870 euros que cobra una dona. Compromís hem presentat una proposició no de llei per a tractar aquest tema com a inacceptable i indiscutible que s'estava donant l'esquena durant molts anys a aquest tema. En consta que la conselleria també s'ho ha marcat com un repte, la qual cosa les dones i la gent de bé, el seu agraïm, senyor Ibáñez, i estem amb vostè. Tampoc sembla que hagi estat una prioritat el tema de la pobresa infantil, sobretot en les xifres que ens avergonyixen. Xifres com entre a l'estat espanyol, la mitjana espanyola és del 9,3 de pobresa infantil, així ens situem en el 11,6. Així més famílies tenen dificultats per calfar les seues cases, per pagar el rebut de llum o per pagar les hipoteques. Per això ens alegrem de la creació de la Subdirecció General de la Infància, una gran notícia per a milers de famílies. I després no puc acabar sense referir-me a les dones víctimes de violència masclista en els últims dies, més que mai, fruit d'una situació que està allargant-se ja moltíssim i sobretot perquè li demane que se busque i s'aconsegueixen que aquestes dones tinguin formació i eixides laborals. Per tant, demanar-li que es creen espais de formació per a aquestes dones, també en risc d'exclusió, i també mesures per incentivar a les empreses l'inclusió social necessària i que es dediquen a propiciar una vida millor per a aquestes dones. Ja acabe, li desitge a vostè i a la seva conselleria bon vent, molts encerts i moltíssima sort. Gràcies.